La idea de processos és un diàleg. Primer va ser un diàleg amb Nekane Aramburu i la idea era juntar part del meu treball fotogràfic amb algunes obres de la col·lecció permanent, és a dir, pintors, escultors que figuren aquí a la col·lecció permanent d'Esbaluar. Aquí, a l'expressió processos, no són tots els artistes que surten amb les meves fotos que són part de la col·lecció. N'hi ha també artistes internacionals que surten com a surten els seus retrats i també detalls dels estudis i també artistes mallorquins que em semblava molt important que hi figuressin. No? El recorrido de la colección permanente está estructurado a partir de una renovación de las salas principales y en concreto la primera con la que enlazamos el relato es el lugar donde construimos una relación especial entre el paisajismo y la figura, evolucionando desde lo que es una pintura más tradicional, costumbrista o el impresionismo, hasta las nuevas prácticas que vienen dadas pues, por las vanguardias, las investigaciones de las rupturas de la abstracción. Aquí también se enlaza unos visitantes especiales que van llegando a las islas, como son los viajeros del tipo pues, Duvillier o Gustave Doré, que hicieron un proyecto como Viaje a España, en el que el último lugar en el que llegaron fue Mallorca. Aquí hay una también similitud a la hora de ilustrar estos paisajes de, por ejemplo, la Divina Comedia, que recuerdan a la Tramuntana. Entonces, es este reflejo del artista viajero que se instala temporalmente en estos lugares que nos permite también insertar la fotografía de determinados personajes singulares como son pues, Sibyl von Kaskel o Rinaldo Luza o pues, el mismo Namud que con George Reisner estuvo también en Pollensa. De esta manera ponemos las bases para que el relato de Jean-Marie del Moral adquiere un sentido. A partir de esta presentación en la Sala 1, consideré que era importante que la nueva visión de la colección presentara también una serie de artistas, fundamentalmente pintores, que también estaban vinculados al devenir de la evolución de la práctica artística nacional e internacional y que de alguna manera pudieran dialogar con el trabajo de Jean-Marie del Moral. Es decir, artistas como Miró, Picasso, Apel Espinosa, Barceló, Campano, Sicilia, Broto o James Brown. Son artistas que nosotros teníamos en obra en la colección y sucede algo excepcional, es decir, que hay momentos en los que surge que el fotógrafo retrata al artista pintando y que nosotros tenemos esa obra y que además puede verse en sala. Amb Miró jo tinc una relació particular perquè va ser Miró el primer artista en el que vaig entrar al seu estudi. No? Va ser la primera vegada que jo entrava en un estudi d'artista i va ser aquí, a Palma de Mallorca, l'any 78, i Miró me va rebre d'una forma excepcional i molt, molt generosa. Apel Espinosa va ser un exiliat republicà, molt amic d'en Picasso. Picasso li va comprar 140 escultures i va ser un dels artistes de l'Escola de París, va ser un dels espanyols de l'Escola de París. Va ser molt amic de tots els poetes del segle XX i té obra seva en molts museus. I jo vaig tenir l'oportunitat i el gran privilegi de conèixer-la l'any 80 i el vaig retratar durant 8 anys fins al 88, que va ser l'any de la seva mort. A la sala 3, Nekane Aramburu ha canviat una mica la disposició dels quadres i ha col·locat quadres de James Brown,
de Tàpies, de Ferran García Sevilla, de Broto, de José María Sicilia, de Antonio Saura, Antonio Seguí, Miguel Ángel Campano i qui més, i Juan Uslé. Tots aquests pintors, jo he tingut una relació seguida amb ells i hem col·locat a davant de les obres, dels quadres, fotografies meves, o bé retrats, o bé detalls d'estudi. I també amb unes pantalles on se veu o bé un procés creatiu o bé detalls de l'estudi. És el cas amb Robert Motherwell, amb James Brown i amb Miquel Barceló. I a l'última sala, potser és una sala més personal, diguéssim, no? Aquí hem col·locat una sèrie de 23 retrats d'artistes famosos, internacionals, que estan també al costat i a vora d'artistes mallorquins. I això és a mi em sembla una cosa molt important, perquè no hi ha cap jerarquia entre els artistes. Un artista és una persona que intenta mirar el seu temps, intenta trobar solucions plàstiques per crear una poètica i una forma d'emocionar a la gent, no? I a mi em sembla molt important que al costat d'un Rafa Fortesa estigui un Roy Lichtenstein, o un Schnabel estigui al costat d'un Rafael Joan, no?